Hola, molt bon dia a tothom. Benvinguts al Cosmo Caixa. Soc la Laura López, agafo el relleu de l'Olga Vallejo, la companya que ahir us va guiar en la primera jornada del Connect AI Industry Congress. Avui jo us acompanyaré en aquest trajecte. Els que ja ho venir ahir va ser un dia d'aterratge força intens. Vam poder seguir casos reals de la intel·ligència artificial a la planta industrial i també es va debatre com preparar el talent humà per a aquest canvi tan disruptiu i transgressor. Incorporem avui el context d'on ens trobem avui. En aquesta jornada, que sapigueu per als que us incorporeu avui, que sou al cor d'una aliança inèdita entre 4 clústers estratègics de la indústria i del país. Són el clúster digital, el clúster de l'energia eficient de Catalunya, el Catalan Water Partnership i el clúster del packaging. Tots ells s'han unit per demostrar que la intel·ligència artificial no és una moda, sinó que és una peça clau en la competitivitat de la indústria catalana. Aquest impuls compta amb el suport total de la Generalitat a través del programa RETEC del Departament d'Empresa i Treball i també gràcies als patrocinadors que són AIESA, LG Pack, Orange Empreses i Anfos 21. També volem donar les gràcies al diari Ara, que és el nostre media partner. Avui farem en aquesta jornada un sprint final, passarem de l'execució, parlarem de la responsabilitat, de l'ètica i també d'una visió global de com s'implanta la intel·ligència artificial a la indústria. Per arrencar aquest matí amb energia, convidarem a l'escenari que pugin dues de les persones representants de les dues entitats que avui agafen protagonisme en aquesta jornada. Donem la benvinguda al Joaquim Daura, ell és el president del clúster de l'energia eficient de Catalunya, i a la Martina Font, la presidenta del Packaging Cluster. Molt bon dia, moltíssimes gràcies. Endavant. Molt bé. Se'ns sent, sí? Sí? Bueno, doncs res, molt bon dia a tots. Bon dia, Martina. Bon dia. I molt agraïts que avui torneu a ser aquí en aquesta segona jornada del Connect AI. I agraïts que torneu a ser aquí. És veritat que ens diuen que ahir hi havia molta més gent, també es va començar un xic més tard, esperem que... Estaran ja implantant tot el que van aprendre ahir. Sí. El temor que teníem era, ostres, que no s'hagin ja après tant i que hagin enviat aquí el chatbot i que nosaltres i els altres es quedin treballant a l'oficina. Però bé, sincerament, moltes mercès, serà un dia molt interessant i res, benvinguts. Encara som aquí els humans, Joaquim, afortunadament, i precisament d'això es tracta avui. Ahir vam obrir aquest congrés organitzat pels 4 clústers, com sabeu, amb una ambició molt clara, passar de la fascinació que ens té a l'ahir i que estem descobrint moltes coses a l'acció i a que tot tingui impacte amb la nostra compte de resultats. Dius de la fascinació a l'acció. Maco. I de fet el que pretenem és això, que no tot el d'ahir quedi amb un titular i tot allò que vau veure la implementació de la IA dins de ja sigui les oficines, els laboratoris, centres de dades, doncs que avui ho evolucionarem. I de fet, pel que em diuen, perquè jo no hi era, ahir estava a Madrid i de fet se'm deia has de parlar del, com es diu l'entrenador, l'Arbeloa? Has de parlar de l'Arbeloa. I dic, bueno, doncs ahir tornava de Madrid i saps a quina hora vaig arribar? A les 2 del matí. Crec que la intel·ligència artificial no ha arribat ni a Renfe ni a DIF, però vaja, el que sí que es va xerrar ahir és que hem de fer focus amb les pimes, perquè el teixit català, un 90% són pimes, i és on ens hem de centrar, perquè sí que és veritat que les empreses grans podem tindre departaments, podem tindre aquest muscle, aquesta capacitat, però les pimes no tenen equips de 20-30 persones que treballin les dades, no? Bueno, normalment les pimes tenen una mitja de 10 treballadors. Tu que ens representes una, de fet. Sí, doncs les pimes tenim recursos ajustats, com bé sabeu, i la pressió del dia a dia d'obrir la persiana. Llavors és complicat. Això ho deia el Bax. Això ho deia el Bax. Ell baixava la persiana. Jo tinc una edat també que... Però ahir vam demostrar que la tecnologia també, si s'aterra bé, la nostra capacitat d'innovar és enorme i sobretot conjuntament. Vam tancar la jornada amb un pacte, buscar el primer pas possible
no el perfecte, és a dir, no arribarà, no? Jo cada dia m'arriba per LinkedIn que si el contracto el senyor de la intel·ligència artificial crec que no hauré de treballar mai més. I no, que vull dir que sembla que t'ho hagi de solucionar tot. Jo crec que el primer pas no ha de ser perfecte, però ha de ser un primer pas possible per cadascun de nosaltres, no? Crec jo més en fer passets que no fer un gran pas, i sobretot amb els que són pipes, que també la capacitat d'inversió i de provar coses i de testejar tampoc és il·limitada. Jo crec que hi ha una cosa que no has entès bé. Això que no hauràs de treballar amb si hi ha la IA, això és un error. Haurem de treballar igualment. Ah, sí? Home, i tant, i més ens val, ens ajudarà. I deies de fer petits passos i fer un primer pas. I aquest matí, quan m'han passat el guió, que ja veureu que no l'estan fent, però vaja, jo m'he preguntat, i escolta'm, quin deu ser aquest primer pas? Perquè jo, com us dic, ahir no hi era. El primer pas, des del meu parer, és saber quines dades necessitem. Perquè tothom parla, la IA són dades, és cert, es basa en dades, i que les dades siguin de qualitat. Però el primer pas és saber quines dades necessitem. O el primer objectiu. El primer objectiu és saber quines dades necessitem. I el primer pas és pensar com les assolirem. I en el cas, i ara em poso el barret d'energia, en el cas de l'energia, doncs, una vegada sabem quines dades necessitem, haurem de sensoritzar, però sensoritzar allò que necessitem. No ens podem tornar bojos. I el següent pas, quin serà? Extreure aquesta informació i portar-la allà on l'emmagatzemarem. Però ja hem de pensar que aquestes dades per si soles poc partit ens faran. Les haurem de barrejar amb dades d'altres mons, d'altres mons de l'empresa, financers, producció, amb la qual cosa hem de pensar ja que aquestes dades les haurem d'estandarditzar, perquè haurem de creuar aquestes dades. Hem de contextualitzar la informació. Un quilowatt-hora, diu molt poc, perdona, que m'estic enrotllant, però crec que són coses que s'han de dir. Un quilowatt-hora de per se diu molt poca cosa. Un quilowatt-hora en un moment, en una producció, ja ens pot dir si ho estem fent bé o malament. Quilowatt-hora ens diu què consumim. Prou. D'acord? Per tant, passos petits, però ben orientats. Disposar d'informació, que la dada sigui bona. Si la dada no és bona, la IA el que ens farà és distreure. Amb la qual cosa, dades. I així com parlàvem ahir d'aquesta primera visió, avui parlarem d'això, de la palanca que pot representar la IA, i en el nostre món podem parlar de l'eficiència energètica. El fet de disposar d'aquestes dades bones i contextualitzades, ens permetran poder fer un bon manteniment. Ens permetran saber no només quan consumim, sinó ens dirà si ho estem fent bé o ho estem fent malament. I bé, de fet, som un sector que hi ha moltes dades. Suposo que entenc del món del packaging. El packaging ens passa exactament el mateix. En el packaging compartim reptes, segurament, com molts altres sectors, de traçabilitat, de regulació, de la necessitat urgent de ser més sostenible sense encarir molt els processos. Per això necessitem aquestes dades. I la intel·ligència artificial el que ens ha de fer és permetre predir i reduir el rebuig de materials, per exemple, cosa que és clau per l'economia circular i en el món del packaging, que les lleis europees estan canviant, que tots els que fem packaging ens hem de canviar i pivotar molts processos nostres per adaptar-nos a les noves regulacions. Aquest tema és molt important. Però, Quim, hi ha un punt que no vam tocar ahir i que per mi em sembla molt interessant, que és la relació amb el client, com ens afecta, perquè al final podem fer processos, però si no venem, no d'això. Llavors, com ens afecta? Jo aquests dies, i llegint molt i parlant amb les persones de tema d'IA, crec que la relació amb el client serà molt més important amb el tema de l'IA i la que li haurem de dedicar més recursos i que siguem propers, perquè crec que ens diferenciarem, i no sé com la IA ens ajudarà amb tot aquest tema. Doncs el que dius és totalment veritat. Així com deia que cal tindre disposar de dada de qualitat, el primer és
entendre què vol el client i posar el client sempre al mig de tot. I el client moltes vegades, i depèn, us deia, cal diferenciar una PIME, que és el teixit industrial més català d'una empresa ja gran, el client el que volen són solucions. Escolta, diu, mira, ajuda'm a solucionar el problema, sisplau, jo no tinc capacitat. Ràpid. Amb la qual cosa, bàsicament, l'hem de posar, per mi, l'hem de posar al centre de l'equació i diuen, escolta'm, tecnologia n'hi ha molta, jo no soc expert en això, jo no sé triar quina tecnologia, ajuda'm i aporta'm solucions. Jo crec que la IA ens ajudarà a donar respostes més ràpides, amb un servei més proactiu de cara amb ell, i crec fermament que la IA ens farà més humans en contra de tot el que s'està dient. Jo crec que si ens treu tots aquests processos repetitius, tota aquesta mecànica, tot ens ordena aquestes dades que ara segurament de vegades els hem d'analitzar d'això, jo crec que tenim més temps per passar, per decidir, per crear estratègies, per compartir amb el client. Totes aquestes coses que sembla una mica boomer quan em parlo amb la gent jove que no entenen el tema de conversar, compartir, viure, mirar-te als ulls, crec que amb la IA crec que tindrem més temps per fer aquestes coses, no? Sí, de fet, ells ja no xerren, ells promptegen. Exacte, promptegen. Però, bueno, a veure, aviam, avui aquí som 4 clústers, no? De fet, ja s'ha dit, avui n'estem 2, però ahir vam estar tots 4 i al llarg del dia estarem tots 4. I una mica, doncs, us podeu preguntar, no? I, bueno, quin és el rol dels clústers aquí? Vaja, per mi, el rol del clúster és ajudar a incrementar la competitivitat dels nostres socis, entenent que estan en un teixit social, un teixit econòmic, i el que els hem d'ajudar és a incrementar aquesta competitivitat. En el món de l'energia, i ara et deixaré parlar tu, del packaging, en el nostre cas, doncs és assolir una energia resilient, una energia sostenible, però sostenible tant mediambiental, descarbonitzada, com financerament, econòmica, donar una estabilitat, que hi hagi... El pitjor que hi ha en una empresa és la no estabilitat, la volatilitat dels preus. Des del clúster el que volem és ajudar a incrementar la competitivitat, com qualsevol altre clúster, però fent aquest incís, o incís, aquesta visió. Amb la qual cosa, des dels clústers ens sentim legitimitats a fer el que estem fent avui, a cridar l'entorn econòmic del país per ajudar-vos, perquè al final nosaltres som una eina més. Des del vostre clúster, com ho veus? Nosaltres sempre entenem que, des del nostre clúster i segurament del teu, el que fem és aterrar la tecnologia real amb tots els socis que no tenen aquest departament de 30 persones, no? Jo m'agrada molt que les pimes no se sentin soles i nosaltres som que agafa el telèfon, no sé què, perquè no se sentin soles, que se sentin acompanyades amb aquest canvi, perquè si no, tu estàs en el teu dia a dia i no entens res. Llavors nosaltres d'alguna manera som catalitzadors, ajudem a fer que les decisions, els processos i les inversions de les empreses siguin el que realment facin el canvi real cap a temes que nosaltres, el gran tema nostre és la sostenibilitat, és a dir, necessitem dades, no soy sostenible perquè faig el catàleg verd i poso la web de color verd i l'estand de color verd, no? Si nosaltres necessitem dades, necessitem processos, analitzem, i tot aquest tema de predictiu, tot aquest tema ens ajuda molt, tal com és sostenibilitat, també són agilitzar processos, tecnologia, però sobretot el que ajudem nosaltres, és a dir, ells diuen com puc fer-ho això, i llavors que nosaltres els donem una solució clara i real i aterrada, que no sigui fum, d'alguna manera. De fet, has dit alguna cosa que m'agrada molt, has dit, som catalitzadors, ajudem, no? Hi ha moltes tecnologies, hi ha moltes maneres de fer, però ajudem a centrar els trets i dir, fem que passi. I de fet, dic, ajudem a fer coses que passin, perquè la IA per si sola, sincerament, no farà res. El canvi l'hem de fer nosaltres com a persones a les empreses. Estem en un moment de transició energètica, estem en un moment de transformació digital, però crec que hi ha una revolució encara més important, i és la cultural. Això de la IA és veritat que sembla que treballi sol i que rutlli tot sol, però el canvi passa per les persones. Som nosaltres els que hem de portar la IA, no és la IA la que ens ha de portar nosaltres. Per tant, això comença amb els que esteu aquí sentats i amb els que van estar ahir. Sou vosaltres els que heu de portar l'IA a les vostres empreses. I nosaltres farem de catalitzadors, nosaltres us ajudarem, però realment
aquest canvi cultural, aquest apropar els nostres equips, el nostre talent a la dada bona, és cosa de tots vosaltres. I, per tant, la transició, aquí teniu 2 catalitzadors, però sou vosaltres. M'han dit coses, però catalitzadora no m'ho havien dit mai. De fet, t'ho has tret la paraula, que consti. Per això les sessions d'avui us animem a ser molt actius, les sessions d'aquest matí estan pensades per anar un pas més enllà i per compartir, sobretot compartir experiències, que és el que jo crec que el xat no pot fer, que és compartir, també aprendre més amb tot el tema tot transversal de les empreses, agafar una mica quin és el punt on pots millorar, on pots atacar. Us animem a ser molt actius. Sí, sí. I ja per acabar, vull dir, anem acabant i ja acaba de començar. No, això és veritat, amb això que acabava la Martina. Sigueu actius, promptegeu, pregunteu. No hi ha pregunta tonta, ni pregunta difícil. Al final, la potestat dels que estan aquí darrere és la de contestar si sap o dir, noi, d'això no en sé prou, no puc contestar. Però esteu aquí per aprendre. La IA és algo bastant nou. Hi ha gent que en sap molt, però molts estem començant. No hi ha pregunta tonta. I després, aprofiteu. Som persones. Parleu. Pregunteu-vos. Són 4 clústers amb punts molt de semblança, però el dia a dia pot ser diferent. 4 sectors diferents. Xerreu entre vosaltres. Estic segur que xerrant entre gent que no coneixeu, de sectors diferents, aprendreu més que si seguiu amb l'endogàmia de parlar amb el que conec i xerrar del mateix. I acabareu xerrant d'ahir de que el porter del Benfica o de l'Sporting, no sé quin dels dos, va marcar un gol al minut no sé què, i parlareu d'això. I aquí no esteu per parlar d'això. I abans de començar volem reiterar els nostres agraïments a tots els equips de tots els clústers que han estat treballant molt intensament, també a la magnífica presentadora, a tots els ponents que ens ajuden a aterrar aquesta cosa que tothom en parla però que no crec que acabem d'entendre bé, no sabem com aplicar-la i que encara crec que està en una fase molt embrionària. I res, tothom gaudiu molt d'aquesta segona jornada i esperem que el discurs inaugural hagi sigut una mica, aquest discurs de Pimpinela que hem fet, hagi sigut una mica humà. Inspirador per el que ve de dia. Res, molt agraït. Ens hem patat el temps, però estant nosaltres dos aquí, tothom sabia que el anàvem a patar. De fet, hi ha qui ens està cronometrant per dir a veure quan us heu passat. Laura, et deixem, com diuen els anglesos, the floor is yours. I de veritat, molt agraïts i aprofiteu la jornada. Moltes mercès.